minuts per a vostè comença ja. En primer lloc, cal agrair l'oportunitat de traslladar a les Corts Valencianes la visió d'un sindicat de classe i confederat com és Comissions Obreres, en un projecte transversal que afecta tots els àmbits de la nostra vida i que aborda un element clau per al món del treball. Volem felicitar per la iniciativa de reflexionar i d'escoltar totes les parts que tenen alguna cosa a dir sobre una qüestió de tanta rellevància com el temps i l'ús que li donem a aquest temps. Per la nostra banda, ens centrarem fonamentalment en l'àmbit laboral. Ho fem, curiosament, en el centenari de l'Organització Internacional del Treball i en el de la instauració de la jornada de 8 hores. Fa un segle el moviment sindical aconseguia, després de moltes lluites, un marc normatiu basat en 8 hores de treball, 8 hores de descans i 8 hores d'oci. Actualment hem de repensar aquesta estructura per a fer front als reptes del futur del treball. Protecció social, migracions, canvi climàtic i digitalització. Tot això integrant-ho des de la perspectiva de gènere. L'actual marc normatiu respecte a la jornada esdevé de la reforma laboral del 2012. Estan establides 40 hores setmanals de treball efectiu de mitjana en còmput anual, amb una distribució irregular de la jornada d'un 10%, imposada per l'empresa en absència de pacte, la qual cosa desequilibra intensament la relació laboral i facilita situacions que, en absència de conveni col·lectiu o de control, són extremadament abusives, com per exemple que hi hagi més d'1 milió d'hores extraordinàries a la setmana. Quina estabilitat, els pregunte, pot donar treballar una setmana de 20 hores i la setmana següent 60 hores? Els convenis col·lectius han focalitzat en salari i jornada les seues matèries dominants, però el desequilibri imperant en favor del poder empresarial representa que al País Valencià tinguem una jornada mitjana de 1.719 hores a l'any pel juliol del 2020. Per sectors trobem una gran disparitat, des de les menys de 1.700 d'educació fins a les més de 1.780 en neteja, hostaleria, comerç o residències. A més, som la tercera autonomia amb més hores pactades només per darrere de Canàries i Catalunya. La cultura del presentisme laboral està afectant i molt la productivitat, en primer lloc perquè incrementa el risc de sinistralitat. Segons l'últim informe de l'Invasat referit a 2019, a partir d'una mostra de 144 investigacions d'accidents, el 38,2% de sinistralitat greu o mortal es produeix a partir de la 6ª hora continuada de treball. En segon lloc, el presentisme reflecteix problemes organitzatius en no adequar la càrrega de treball al rendiment òptim de la persona, amb conseqüències ja comentades en altres intervencions, com ara l'increment del trastorn del somni, consum de medicaments i opiacis i malalties musculars cròniques. També redunda en la falta de productivitat, uns estils de lideratge autoritaris que no fomenten l'autonomia dels treballadors i les treballadores, així com l'absència de treball per objectius compartits. Segons dades de l'INE, el 70% de la població activa al País Valencià no pot decidir sobre l'inici o final de la seva jornada. El 74% té alguna dificultat per agafar 1 o 2 hores lliures per assumptes sobrevinguts en el mateix dia i el 74% també té poca o nul·la influència en l'ordre o contingut de la seva tasca. Les dades ens mostren que l'establiment en caràcter general de jornades partides en 2 i fins i tot 3 trams horaris redueix la productivitat per hora treballada i provoca desplaçaments majors. 1 milió de persones al País Valencià, quasi la meitat de la població treballadora, tarda més de 15 minuts en arribar al treball principal, amb la conseqüent despesa d'emissions que no es poden permetre en la situació actual. Però, a més, subjau és que arrosseguem un model que no ha superat la divisió sexual del treball, en el que les polítiques de conciliació s'han dissenyat per a ús i gaudi de les dones. La sostenibilitat de l'espècie humana no és tasca privada que ha d'exercir la dona, sinó una responsabilitat pública i col·lectiva. Per tant, les propostes d'aquesta comissió, o almenys les que plantegem des de Comissions Obreres, han d'apuntar cap a un canvi cultural i de model productiu, incidir en els usos dels temps i la seva redistribució, que posi en el centre les necessitats de les persones i la seva cura. La primera d'aquesta és la reducció de la jornada laboral. Ja hem mostrat en el diagnòstic que l'actual és negativa per a la qualitat tant de vida com de treball i que afecta especialment la conciliació. A més, pot ser una resposta de l'escassetat d'ocupació que s'acreixerà fruit del procés de digitalització. Hauria de disminuir-se tant en el còmput anual com en el diari, sense minvament del salari, un impuls que hauria de partir de la via legislativa i que es podria adaptar a través de la negociació col·lectiva. En la nostra opinió, no podem generalitzar com a resposta a la jornada de 8 hores, 4 dies a la setmana.
perquè la quantitat d'hores diària continua afectant a la conciliació, ja que col·lisionaria amb els horaris escolars. El segon paquet de mesures té a veure amb la racionalització dels horaris, a través fonamentalment de la flexibilitat interna, com per exemple en l'entrada i l'eixida de la jornada. En aquelles activitats on siga possible, es podria fomentar la concentració horària i la jornada intensa o la combinació de presencial amb teletreball, que ja s'està regulant perquè siga amb garanties. Una altra proposta que s'ha desenvolupat de diferents formes a països del nostre entorn és l'establiment d'un banc anual d'hores que treballadors i treballadores podrien utilitzar per a tasques derivades de la cura, com anar a una tutoria o un festival de final de curs, i que es compensarien amb l'empresa. No podem oblidar el paper de l'administració pública com a ocupadora principal, 11.000 contractes públics amb una afectació superior a 230.000 persones treballadores en les quals es pot intervindre tant en la reducció de la jornada com en la racionalització d'horaris per a conjugar totes les necessitats. Des d'aquesta comissió també es poden dur a terme mesures relacionades amb els drets de la competència, com és el cas de la liberalització d'horaris comercials, un sector majoritàriament feminitzat, que ha provocat una distorsió en els horaris més enllà dels estàndards socialment acceptables. El treball continuat en diumenges i festius desequilibra l'atenció a les famílies i a l'entorn. Aquest assumpte no es pot solucionar a través de la negociació col·lectiva, perquè els sindicats corporatius han jugat un paper de part i han aconseguit que el treball realitzat en aquells períodes siga obligatori i es remunere de manera ordinària, així que la seva plantilla cobra el mateix un dilluns que un diumenge. Com a societat i des d'aquesta seu de la sobirania popular, com estem ara, no podem permetre aquell desequilibri, màximament quan hem demostrat que, a més, no crea llocs de treball ni resulta rendible, només precaritza l'ocupació i la vida de les persones. Un altre paquet de mesures hauria de vindre de l'assumpció de la cura des de l'àmbit públic, una extensió de l'estat de benestar i com a font generadora també d'ocupació, a través d'una ampliació educativa de l'oferta de serveis complementaris o extraescolars, de l'avanç en la gratuïtat de l'educació de 0 a 3 anys o en l'ampliació de permisos. Per tant, i finalitzant, per poder implementar aquestes mesures i conciliar les necessitats productives i les personals, tal com hem apuntat, haurien de conjugar dos vies, la legislativa i la negociació col·lectiva. La legislativa per a una reducció generalitzada de la jornada, l'establiment de permisos o per revertir la liberalització comercial, encara que té dificultat que hi ha matèries que excedeixen l'àmbit competencial autonòmic, caldria alçar-lo a l'àmbit estatal. I a través de la negociació col·lectiva que permet una adaptació contínua de les condicions de treball, segons la grandària de les empreses i dels sectors. Mitjançant els convenis i plans d'igualtat, com a sindicat a més, tenim el nostre compromís és continuar formant qui els negocia per assegurar la perspectiva de gènere. Necessitem també que hi hagi un control major del compliment d'aquestes clàusules d'igualtat per part de la Inspecció de Treball. I també podria ser una mesura interessant la difusió de bones pràctiques en les empreses, passar de la pràctica punitiva a la de l'incentiu des de l'àmbit públic. Per concloure, el debat des del nostre punt de vista s'ha de centrar en el valor del temps de treball i establir mecanismes perquè aquell temps de treball siga garant d'un treball decent, en tota la seva amplitud, que servisca com a material per a construir una societat igualitària. Perquè, citant l'expresident d'Uruguai, Pepe Mujica, inventem una muntanya de consum superflu i el que estem gastant no són diners, sinó temps de vida, perquè aquells diners són el temps de vida que he gastat per guanyar aquests diners, però amb una diferència. L'única cosa que no es pot comprar és la vida. La vida es gasta i és miserable gastar la vida per a perdre llibertat. Moltes gràcies. A la seva disposició.